10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fora. El senyal rasant meu, esquerra 5 més, 80 vistos. 80 vistos. Situar el senyal esquerra 5, 150. El senyal dreta 3 més ojo. El senyal dreta 3 més ojo. Esquerra 3 més. Esquerra 3 més. I esquerra 4 més ras. 80. El senyal esquerra 3 més ras. Per dreta 4 ras. Tall esquerra 5. Per dreta 4 menys. Per esquerra 5 obre 6 tope. Obre 6 tope. 50 vistos. Esquerra 6. Talla dreta 6 llarga. Esquerra 6, 150. Esquerra 6, 150. Frenant el senyal, esquerra 4 ras. Esquerra 4 ras. Per dreta 2 més. Per dreta 2 més. Per esquerra 4. I esquerra 3 ras. Per dreta 2 més. 20 vistos. El senyal dreta 3 menys. Ras. El senyal dreta 3 menys ras. 10. En rasant 10. Dreta 5, per esquerra 3 menys. Dreta 5, per esquerra 3 menys. Per dreta 3 més. Per esquerra 3 menys no. Per dreta 4. I dreta per esquerra 3 ras. Dreta 3 no, 10. I dreta 4 per esquerra 3. Per dreta 4 curta. Tall esquerra 6, per dreta 4, no. El senyal esquerra 3 ras. 20. Dreta 2, no. Esquerra 4 llarga, final tanca 3 ras, ojo. Final tanca 3 ras, ojo. Dreta 5, ras, 40. Esquerra 6, 80. Esquerra 6, 80. Situar. El senyal frena poc, esquerra 4 més ras, tope. Esquerra 4 més ras, tope. 50. Dreta 6, 400. Frenant el senyal, esquerra 2, rotonda. Frenant el senyal, esquerra 2, rotonda. Esquerra 2, rotonda. Dreta 6, 100. Enrasant pel mig. Esquerra 6, llarga, llarga, 100. Dreta 6, llarga, llarga. Dreta 6, llarga, llarga. I dreta 6 menys, 50. Frenant el senyal, dreta 4 ras. Frenant el senyal, dreta 4 ras. Per esquerra 3 més. I esquerra 5. Talla dreta 6. Per esquerra 5 més. Frenant pella dreta 1, 20. Frenant pella dreta 1, 20. Dreta 3 més ras. Per esquerra 6, 10. Esquerra 6, 10. Per dreta 5 més. Frenant el senyal, esquerra 3 menys. Frenant el senyal, esquerra 3 menys. 20. Esquerra 3, ojo pont. 20 vistos. Dreta 6. Talla esquerra 5. Per dreta 5 més. 100. Frenant el senyal, dreta 2 no. Per tard esquerra 3, tanca 2 menys, ojo. Final. Molt bé. Aquesta hòstia que ha sigut? Del final. No, aquesta dreta última. Ah, ras. Ah.
Perquè És que abans m'ha picat tant, abans. he vist molt brut o no, abans no l'he entrat.